Jo sóc l'hereva de la ben parlada, però em retallaren el nom i vaig créixer només la que parla. Si amb tot el dir ella no s'ha salvat dels fuets, dels ganxos ni la foguera, si el seu Déu pogué tan sols cobrir-li la dignitat de neu, a mi, jove insolent, una mort sanguinària i inclement m'espera. La ciclogènesi està anunciada. Malgrat això, em presentaré a declarar voluntària. Aquest amor no el vull callar, encara que em surtin corbs negres, no pas coloms, de la boca.